El programa de Catalunya Cultura, a l'Ampotència, celebrava la seva final a la sala Luz de Gas B, amb la participació de grups com els Rodamons, que havien estat els anteriors guanyadors, Anímic, El fill del mestre, Junts i La principal de la nit. El guanyador de la final d'Ampotència ha estat El fill del mestre.